El Terrassa Futbol Club ha desaprofitat de nou una bona ocasió per entrar en llocs de play-off descens després d'empatar un amb el segon, el Masnou, a l'Olímpic. Els de David Pirri han fet un bon partit i han disposat de moltes oportunitats per sentenciar. Marc Vilajosana no ha tingut el seu dia. El davanter ha estat molt actiu, però no ha pogut batre el porter Pociello. Guille Ramon ha evitat el gol de Sergio Ginés poc després, tot i que ha estat el Terrassa qui més ha buscat la porteria. Vilajosana, amb assistència de Diego, s'ha tornat a trobar Pociello. Víctor Merchan i Jaime, des de fora de l'àrea, també han posat a prova el porter visitant. Nyito, a la sortida d'una falta, ha estat a punt de marcar, però Ortega ha estat providencial. I quan semblava que el descans s'arribaria amb 0-0, una bona jugada col·lectiva en temps afegit l'ha finalitzat Carles Montoro per posar per davant el Terrassa. En el segon temps, el partit s'ha equilibrat. Diego, amb un fort xut, ha buscat fer el segon per al seu equip, però el que ha arribat ha estat l'empat. A la sortida d'un córner, Dani Prieto, de cap, s'ha avançat als defensors del Terrassa per batre Ortega en el minut 61. El gol del Masnou ha deixat tocat momentàniament els agrencs, que han estat a punt d'encaixar l'1-2 en una falta d'entesa entre Ortega i la seva defensa. En un final boig, el Terrassa ha pogut guanyar i també perdre. Vilajosana, en immillorable ocasió, s'ha trobat de nou amb un inspirat Pociello. I Macai, pel Masnou, ha rematat el pal en temps afegit. Encara hi ha hagut una última acció, però Ángel Pérez no ha pogut aconseguir el gol de la victòria. Ya llegará la suerte. Hemos tenido ocasiones para matar el partido, no ha sido así. Y bueno, y ellos te empatan y el partido se pone muy... El partido se rompe y bueno, y al final te quedas con una sensación del palo de ellos de que podías haber perdido, pero yo creo que en líneas generales hemos hecho un buen partido. Al equipo rival les ponemos en que hagan un trabajo defensivo brutal y que corran muchísimo detrás del balón y eso es lo que intentamos, pero yo creo que hoy se ha visto un buen Terrassa. El Terrassa es queda en sisena posición, 21 puntos, a dos de la quarta posició.